tenen els racs de Castellolí. Farem aquest circuit que veieu allà, doncs ara el faré. Liam, ara pots explicar que aquí hi venim en patinet, però també es pot venir en bici. Sí, també es pot venir en bici i pots anar o per al camí que he anat ara o per aquí d'allà. Vale? Però en canvi d'anar per aquí també pots anar per aquí baix. Molt bé. A veure, Noam, tu com ho expliques? Què li passa avui? Res, si ho està fent molt bé. Ja, però és que... Potser és que quan li havia passat això, quan li gravava una càmera. Avui potser té vergonya. Potser. Ostres, el Liam ja no se'l veu. Liam, estàs bé? El Noam el va rescatar. El Pump Track és una instal·lació gratuïta que hi ha aquí a Castellolí i l'únic que heu de fer és portar casc. A banda d'això, podeu venir quan vulgueu. I també necessiteu llenyollera perquè veu que heu de rascar. Sí, és millor portar proteccions. Als colzes i als genolls, tot i que nosaltres ara no en portem. Bueno, amics, aquí ja s'ha acabat el vídeo. Ja sé que ha sigut molt curt perquè només us volíem ensenyar aquesta pista i si algun dia veniu, doncs aviseu-nos. No sé de quina forma, Adeu! Adeu! Si us ha agradat aquest vídeo, feu un like i subscriviu-vos al canal per conèixer més llocs xulos. Adeu!